El títol és per un instant, és passar una estona amb nosaltres. De fet, nosaltres, ja ho hauràs vist, en l'espectacle som molt nosaltres, no? Nosaltres jugant, nosaltres cantant les nostres cançons, i és passar aquesta estona junts. Una mica la història d'on venim i de com és de cop i volta hi ha una inquietud per dedicar-se al món d'una mica de l'espectacle o d'oferir coses al món dels nens i les nenes, i una mica ho expliquem, ho fem servir a l'espectacle per explicar-ho, coses una mica... Algú ens deia, i és una mica autobiogràfic, no? Doncs sí, té coses molt autobiogràfiques, que senzillament expliquem qui som, d'on venim i com és que ens dediquem a això. Creiem, i sempre hem cregut, que la música és prou, la lletra d'una cançó, un arranjament musical, una posada en escena, és prou fort com perquè el nen no li hagis de fer afegits, de si ha de tocar el nen del costat o la panxeta, sinó que la cançó, la música ja és prou important i fort com per arribar als nens. I aquest era un repte, de dir, som capaços de fer una hora d'un espectacle cantant cançons sense fórmules d'animació, i aquest és el repte, i amb Xirriquitaula és amb la millor gent amb qui podem assolir això. Aquests tios són fantàstics i érem amics, i treballar amb amics doncs és meravellós, no?, quan t'hi entens. I res, és trobar l'essència més profunda d'ells i a veure què es pot treure, no? A part de cantar cançons que poden dir, com... I ho vam anar fabricant així, no? D'explicar-me coses, i van anar sortint, i ho vam anar lligant, ho hem aprofitat per lligar les cançons. I amb una tela que ja teníem, que ja ve de fa molt de temps, aquesta tela. Té molta pols. Té molta pols. Diu, ostres, aquesta tela, vinga, la farem servir. I res, jugant, com nens. No ho trobis escavallat, tot per una estona, esclar, tot per un instant tan, tan, tan llarg. Tot per una estona, esclar, per un instant tan, tan, tan llarg. Que estigueu atents a les programacions dels teatres de Catalunya, si voleu venir-nos a veure, encara que només sigui per un instant. Per un instant.